I abans del temps, un apunt per parlar de Canal Reus, perquè dissabte el primer programa d'Objectiu Paqui es va convertir en el programa de producció pròpia més vist del darrer mes. El d'aquest cap de setmana va ser l'estrena d'aquest talent show que coprodueixen Canal Reus i la xarxa de televisions locals i que busca la millor veu de Catalunya. 10 joves van ser els seleccionats per participar dels càstings que arrenquen dissabte vinent i que permetran a dos xiquets i xiquetes d'entre 13 i 20 anys passar les fases posteriors d'Objectiu Paqui representant a Canal Reus. I després d'aquest primer capítol, Objectiu Paqui torna dissabte vinent a les 10 de la nit amb la primera semifinal. 5 dels candidats seleccionats s'enfrontaran entre si per veure qui passa a la gran final dels càstings a Canal Reus. Comença a Canal Reus la fase de càsting. El jurat ha decidit